Que escoltarem Selección Nacional de Mauritania y gol del Sevilla Fútbol Club, marca del número 10, Carlos Fraile. Gol del Sevilla Fútbol Club. Gol del Sevilla Fútbol Club, marca del número 10, Carlos Fraile. Amb el número 5, Aymar. Amb el 7, Anas. Amb el 9, Taufik. I amb l'11, Ismail. Gol del Navarra. Anas. Amb el 9, Taufik. I amb l'11, Ismail. Daniel.